Els col·legis electorals de Cardedeu han constituït les meses electorals sense incidències. A les 11 del matí és quan hi ha hagut més afluència de gent i a la 1 ja es comptava amb un 30% de participació, dades que aleshores no diferien gaire a les recollides de les eleccions del 20 de desembre. Sobre la 1 de la tarda, més o menys han votat unes 200 persones d'un cens de 700 i pico, amb la qual cosa, bueno, de moment, pues, sí, penso que són unes bones dades, no? Que encara queda la resta del dia. Per a joves com la Sandra, aquesta segona convocatòria ha sigut l'oportunitat per dipositar el seu vot a les urnes per primera vegada i participar així en la Constitució del Govern. No vaig poder votar perquè no tenia 18 anys i ara que els tinc, pues, em sento molt bé que puc votar i així el meu dret com a ciutadana. Aquestes eleccions són esperançadores per a alguns i no tant per a uns altres. Espero que arribin a un acord i s'entenguin i a veure, així puc triar que hi hagi canvi, que sigui favorable per Catalunya la gent que hi entri, sí, sí. La veritat és que no espero gran cosa, no hi penso gaire, la veritat. A les 8 del vespre s'ha donat pas al recompte de vots i es preveu que al voltant de mitjanit se sàpiguen els resultats finals.